Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra. Josep Maria Palau i Arnau, director dels Serveis Territorials de la Catalunya Central, juntament amb Hermínia Altarriba, presidenta de la Berga Comercial, han explicat aquest matí quins seran els incentius a les diferents associacions de comerciants i botiguers per a aquest exercici del 2008. També als establiments comercials, a les empreses privades comercials, i tot el tipus d'actuacions de millora, projectes de millora que poden desenvolupar i que són susceptibles de tenir suport del Govern de la Generalitat són aquesta relació de 10 tipus d'actuacions que tenim en el full, des de projectes de definició del model de negoci o fórmula comercial, que aquí hi entra tant l'estudi previ d'un professional expert que recomani com s'ha de fer aquest replantejament del negoci, com després la inversió en actius fixes per realitzar-la, si implica reformar la botiga o fer un nou plantejament de fórmules, per exemple, d'aprovisionament, etc. Al llarg del 2007 es van incentivar 18 empreses comercials del Berguedà. Els al·licients anaven enfocats en la relació de projectes de modernització dels establiments i la incorporació de tecnologies de la informació i la comunicació. Una de les parts ha anat per habilitar i posar en funcionament tota la web de Berga Comercial, una aposta que hem fet bastant sèria, perquè no és una web que vulgui ser només una carta de presentació, sinó que intenta ser una web interactiva, una web 2.0, interactiva amb els clients, amb els socis. Hi ha un espai pels socis, hi ha un espai pels clients de Berga Comercial, i de fet totes les campanyes que iniciem aquest any van reforçades de manera seriosa amb la web que ja està implantada gràcies a aquesta subvenció de la Generalitat, que va fer possible que a finals de l'any passat ja estigués aquesta web en marxa. El suport total va ser de més de 170.000 euros. A més, també es van incentivar 2 projectes de dinamització de mercats municipals i centres comercials urbans, amb un total de 23.000 euros als ajuntaments de la comarca. Amb la primavera arriben les mones de Pasqua i amb elles les de l'Albert Dorna. Com no podia ser d'altra forma, el pastisser de la dolceria Pujol ens ha tornat a sorprendre amb una nova mona de grans dimensions. Aquest cop es tracta d'una rèplica del seu ídol, Bruce Springsteen. Diuen que quan vas a un concert d'en Bruce no pots deixar de pensar en la seva música i el seu directe. Després que en Dorna anés als concerts de Bilbao i Madrid del passat 21 i 22 de novembre, va decidir posar-se a treballar en una mona d'en Bosch. Ha estat un treball difícil la figura en 3 dimensions. Fa 1,20 m d'alçada i per fer-la han fet falta 40 quilos de xocolata. A més, té tot tipus de detalls, fins i tot la guitarra de la mona és una rèplica de la del cantant i, com la seva, també està trencada. Segur que a molts se'ns fa la boca aigua només de pensar en la mona d'en Bruce, però no està a la venda. Des d'ahir està exposada a l'aparador de la dolceria Pujol, al carrer Bon Repòs. Però en Dorna ha elaborat unes mones petites de xocolata amb les portades dels discos de Springsteen. Aquestes sí que es poden comprar, la gran la reserva pel seu ídol. Dorna desitja poder regalar-li en la seva pròxima visita a la ciutat condal, el pròxim 19 de juliol. Serà l'últim concert de la seva gira europea. Segur que si el somni d'en Dorna es fa realitat, en Bosch haurà tingut una gira ben dolça. La idea era perquè, primer de tot que soc fan, i va ser quan la vaig anar a veure a Madrid i a Bilbao, després sortint del concert de Bilbao em va venir la idea per què no aquest any al Bruce, coincidint que venia el juliol i acabava la gira europea a Barcelona. Vam valorar que era un bon motiu per aquest any fer el Bruce. Aquest diumenge, 16 de març, se celebrarà la 20a edició de la mitja marató Ciutat de Berga. La mitja marató tindrà el tret de sortida a les 10 del matí des del passeig de la Indústria de Berga.
El recorregut passarà per Avià, l'Espunyola i l'arribada serà també al lloc de sortida. En total tindrà una distància de 21.097 metres i serà homologada i certificada per la Federació Catalana d'Atletisme. Per primer cop, la cursa s'afegeix per primera vegada a la segona Challenge de mitges maratons Gran Premi Diputació de Barcelona. Paral·lelament, també s'organitza la segona cursa popular de 5,5 km per a les categories d'alevins, infantils i cadets. I la 15a mini-marató de 800 metres per a prebenjamins i benjamins. Les proves estan organitzades pel Club Atlètic de Berga i compten amb el suport de l'Ajuntament de Berga i la Diputació de Barcelona. Ramon Bajona, regidor de Governació i Esports de l'Ajuntament de Berga, ens explica en què consistirà la mitja marató d'enguany. La 20a mitja marató Ciutat de Berga i al mateix temps farem també la 15a mini-marató i la segona cursa popular. En aquest cas, tant de totes tres, però en aquest cas podríem dir la mitja marató i les dues alternatives que són la mini-marató i la cursa popular, la sortida i l'arribada seran al passeig de la Indústria. Com he dit, aquest esdeveniment l'organitza conjuntament el Club Atlètic Berga i l'Ajuntament de Berga. La mitja de Berga és la desena de les 12 mitges maratons de la Challenge i amb aquesta tan sols ens quedarà dues per disputar-se, la de Montornès, Montmeló i la d'Igualada. Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra.